Després que aquesta passada setmana fins a 4 directius van dimitir del seu càrrec a la junta directiva del club, el Balomano Granollers ha reaccionat aquesta setmana amb l'anunci d'una reestructuració de la junta per intentar reforçar les àrees estratègiques del club. D'aquesta manera s'ha anunciat la incorporació de 3 persones, la creació d'una nova àrea i la recol·locació de 2 persones més. Les cares noves són les d'Eva García, Joan Pujades i Cesc García, mentre que Aleix Agudo i Xavi Cribillers ocuparan noves tasques dins la junta directiva. Eva García s'incorpora com a directiva de l'àrea legal, Cesc García com a directiu de l'àrea de finances i Joan Pujades a la nova àrea de salut i serveis mèdics, una àrea que es crea, segons ha explicat el club, com a resposta a les necessitats en aquest àmbit de l'entitat granollerina. De la seva banda, Aleix Agudo, que ja formava part del club, passa a ser directiu de l'àrea de comunicació i projectes estratègics, mentre que Xavi Cribillers passa a ser directiu de l'àrea esportiva. Canvis que, segons el club granollerí, volen refermar el compromís del club amb la professionalització, prioritzant la solvència i la viabilitat econòmica de l'entitat. A la mateixa nota s'acomiada els directius que han dimitit, agraint-los la tasca feta i la seva implicació. El que queda encara en l'aire és l'estructura de l'àrea femenina, orfa després de la marxa de Campos, González i Escurriola. De moment, el club no ha anunciat cap novetat en aquest sentit. L'equip Porcino Sala Club ha estat el guanyador d'una nova edició del torneig de futbol 7 de Festa Major del Club de Futbol La Torreta. Una competició amistosa que ha tingut lloc al municipal de la Torreta des de divendres 19 i fins diumenge 21 de juliol. Bueno, es un torneo que el año pasado fueron 10 equipos, este año han sido 8 y más o menos son unos 12 jugadores por equipo, pues cuenta unos 100 jugadores. La verdad que es muy bonito, o sea, estamos llenos de torneos y este torneo, precisamente yo estaba en este club. Intentamos que sea un torneo de fiesta mayor, que no haya follones, que los equipos vengan a divertirse y cada año sale mucho mejor. Estamos muy contentos. Un torneig de festa major que ha enfrontat a la final el Porcino Sala Club i el Honey Team, amb victòria als primers per 8-2. Una competició d'estiu que és punt de trobada dels amants del futbol d'arreu i que serveix com a punt i a part a la temporada. Un torneig que uneix futbol i amistat en el marc de la festa major. Muy bien, yo ya lo conocía porque años anteriores ya por amigo y contacto vine un par de partidos y la verdad es que muy bien, muy familiar y este año me hacía mucha ilusión montar un equipo, primera y última vez que lo hago, la verdad, pero me hacía mucha ilusión traer a mis amigos, a jugadores que he jugado con ellos y la verdad es que mira, hemos conseguido estar en la final y con ganas de ganarlo. Y nada, hemos disfrutado todo este tiempo porque al fin y al cabo juegas con gente que ya conoces, juegas con gente que no conoces y al fin y al cabo vas haciendo amigos con todos los equipos contrarios porque al fin y al cabo es un torneo amistoso, no te jugues nada important i bé, la veritat que bé. Prop d'un centenar de jugadors de tots els nivells s'han donat cita aquest cap de setmana a la Torreta per participar en un torneig amb tradició a casa nostra.